Presentem Economia per un futur sostenible de Vicent Cucarella, un esclaus per entendre l'economia del nostre temps que ha estat publicat per Edicions Bromera. Vicent, benvingut. Hola, moltes gràcies. Quines són aquestes claus? Sí, pues mira, realment el llibre es planteja des d'una doble òptica. Per una banda, pretén divulgar què és l'economia d'una manera senzilla, que pugui ser accessible, pues, a partir de 16 anys aproximadament, batxillerat d'economia, primers cursos de la facultat i qualsevol públic en general també, no? Que resulta una manera divulgativa, no emprant gràfics ni fórmules, sinó que siga més, va sorgint tota l'explicació a partir d'un diàleg entre un jove i dos adults. No? Podem dir que té una primera part que se parla més de 100 nocions bàsiques de l'economia, però al mateix moment serveix de pas per a l'altra òptica que em referia, i és una segona part en la qual se va parlant d'aixòs temes que habitualment l'economia no sol tractar. Bueno, que el creixement no pot ser infinit, en algun moment haurem de veure que els recursos són escassos i que van acabant-se i per tant haurem de plantejar-nos un estat estacionari o fins i tot un punt en què haurem de créixer a un punt de sostenibilitat del planeta. No? I tot això comença a abordar-ho també en aquest diàleg aixina, senzill, no? entre el jove i els adults. Si tinguérem cultura econòmica, ens haguera passat una crisi com la que hem passat? O haguerem dit, no, mire, vostè, jo sé que els recursos, per exemple, no són infinits, sí. O conec el mercat, o sé el que són determinades coses, i posa jo, ciutadà, i posa vostè el fren. Sí, pues, pot ser que en part algunes coses s'haven evitat, algunes males pràctiques que entre tots hem assumit. No? Jo recordo ja fa anys, quan se deia, no, és que el preu de la vivenda no pot baixar mai, no? I després ja has vist com ha caigut, per exemple, doncs potser hem tingut tots un poc més de cultura, no? De que això sí que podia haver passat. I de fet, en alguns moments ja ho diem, no? Ja ho avisàvem. Clar, bé, este llibre tracta de començar a donar aquest toc d'atenció a el que està passant en el planeta, també. Bueno, hi ha una sèrie de crisis al mateix temps, no només una crisi econòmica, una crisi mediambiental, climàtica, tot això està interrelacionat en els combustibles fòssils, en l'evolució, en què passarà quan comencen a faltar, que ja està passant, tot això se toca en el llibre. I sobretot el vocabulari econòmic, que està en les converses quotidianes, però ben bé sense saber el seu significat. Per exemple, sí. Fins que no va vindre la crisi no sabia el que era la prima de risc. Exacte. Sí, i altres temes. En la primera part del llibre se tracta d'explicar aquests termes habituals de l'economia, de l'oferta, la demanda, el cost d'oportunitat, com s'equilibra el preu, tot això explicar d'una manera que siga senzilla i divulgativa, que sorgís tot d'una conversa, no? Mentre que en la segona part és quan ja incorpora aquesta tradició, a lo millor, un poc més crítica d'algunes coses que no s'acaben d'explicar normalment. Pues anem a aquesta segona part. Avui en dia tenim una nova... hi ha noves corrents dins el que és del món de l'economia, si diu que sea, que no sé què, economia del bé comú, cap a on va, cap a on anem en totes aquestes línies econòmiques? Pues, clar, aquesta segona part que hem comentat, el que fa és un poc veure i tots aquests límits que estem trobant, no? Límits en l'energia procedent de recursos fòssils, la dificultat de que energia procedent de recursos renovables sigui capaç de donar el potencial energètic que teníem fins ara, tot això ens plantea un escenari en el que possiblement haurem de disposar, possiblement no segur, haurem de disposar de menys energia de la que tinguem ara. Com adaptar la societat a aquest menor ús de l'energia? Clar, pues, en unes pràctiques socials que no siguin tan consumidores de recursos com les actuals, perquè no hi haurà recursos. I l'ètica? I l'ètica, per supost. Això entra també ahí, perquè clar, moltes vegades diguem, l'economia, des de certs punts de vista, només s'havia centrat en el benefici, sense tindre més en compte què estava deixant per darrere aixòs, diguem, danys col·laterals, no? Mentre que comencen a haver ara altres economies que posen el centre d'atenció més en el benestar de les persones, no tant en el benestar. Claro, tot això són línies en les que ja s'està començant. L'economia del bé comú, que has comentat. Sí, clar, el fet d'anar modificant el mercat a partir d'una sèrie de valoracions socials del que està realment afectant això, el benestar. I d'aquesta manera reenfocar aquest mercat que si li deixes a soles se sol desmadrar i només beneficia uns pocs, l'economia del bé comú i altres iniciatives que ja estan en marxa, van reencaminant-lo. Tot això, en la tercera part que és més curta del llibre,
se toquen totes les iniciatives que ja estan en marxa. Vicent, se diu sempre que els economistes preveuen molt bé el passat. Tu què dius quan escoltes aquestes coses? Sí, sempre diu això, que expliquem molt bé el passat però som incapaços de predir el futur, no? Pues, en part és cert, perquè tenen en compte que l'economia és una ciència social, no és una ciència com la física o la química, que tu experimentes i saps que sempre sumes això i te dona el resultat exacte. L'economia no és això, és una ciència social que depèn del comportament de les persones i s'han de tenir tantes coses en compte que és molt difícil fer predicció. És cert que una vegada passat sí que podem agarrar les peces i explicar per què ha passat i això ens servirà per anticipar novament el futur. En aquest cas, jo el que tracto és de, bueno, aquestes peces que veus que van quedant-se soltes, intente començar a anticipar aquest futur, no? I plantejar que possiblement haurem de canviar algun dels camins per els que anem si volem que realment el futur sigui sostenible. Mm. Perquè el que estem fent ara és viure a costa de el que estem retirant de la mare natura i que els que venen darrere no ho tindran. No ho tindran. Els últims anys hem tingut governant i se parlava que era l'època dels advocats, perquè els advocats tenien que fer lleis, els advocats tenien que legislar, tenien que fer uns contractes de nugar, uns contractes complicadíssims, però ara es diu que és el moment dels economistes. Què penses tu? Pues jo no sé si també ja aquesta època ja ha passat. Jo recordo una època, jo crec que un poc abans de la crisi, en la que pareixia que sí, que efectivament, era el món dels economistes, no? On quan diies que eres economista estava molt ben vist. Jo crec que durant la crisi ha començat a veure's de manera més crítica el món de l'economia. Volien dir, ai, no sou capaços d'anticipar tot això, no? Jo crec que tant en un moment que se parlava tan bé com després quan se critica tant, ni una cosa és tan exagerant ni l'altra tampoc. Els economistes, clar que fem una llavor interessant, ni som els salvadors ni tampoc som els culpables de res, no? Jo crec que ara potser s'està passant també a un altre món en el que prima novament una visió potser en alguns aspectes quasi més filosòfica, no?, que econòmica. Jo crec que hi ha hagut un canvi últimament. Tenim creixement? Com? Tenim creixement, és real? Creixement econòmic? Sí. Pues, bueno, ara en aquests moments realment hi ha creixement, això és cert, això ho diuen les dades. Ara, si aquest creixement serveix per a millorar el benestar de les persones, això ho poso en dubte. I el dèficit? Dèficit hi ha molt. I el problema del dèficit és que significa que estàs creixent a costa d'endeutar-te, el qual vol dir que això ho has de tornar-ho en el futur. Clar, és estar enganyant-te en certa mida, perquè estàs creixent, però el que estàs fent és retirant aquest creixement futur que anaves a tindre, estàs portant-lo al present, després hauràs de tornar-ho. I si després no creixes, no podràs tornar-ho. I els valencians deixarem alguna vegada d'estar infrafinanciats? Estem lluitant molt per aconseguir que això canviï. Home, jo crec que almenys els últims anys hem aconseguit que se comenci a entendre el problema que tenim els valencians. I efectivament, jo crec que ara ja hi ha pocs que dubten que els valencians estem infrafinançats. Jo crec que la feina que hem fet durant uns quants anys de matxacar en aquest tema, jo crec que ja va donant el seu fruit. Ara el problema és que no és una cosa que depenga només de nosaltres, depèn d'una negociació a l'altre costat d'autònomes i també amb un ministeri. I això no sempre és fàcil aconseguir-ho. Ara, almenys, jo crec que la part que depèn dels valencians sí que estem fent-la bé, i és anar units, fer pinya. I això és important, això fins ara no ho havíem fet, i ara estem fent-ho. Un país valencià ben financiat i en una economia sostenible és una utopia? Bueno, utopies és tot. Fins ara també era una utopia pensar que el creixement ens portaria treball per a tots i estem veient que ha fallat. A mi podem canviar altres utopies diferents i a mi aquesta utopia que tu proposes m'agradaria, sí, sí. De moment, llegiré el llibre, Economia per un futur sostenible, Vicent Cucarella. Les claus per entendre l'economia del nostre temps. Ha estat un plaer, un llibre publicat per Bromera i que vinguin més llibres. I la pròxima vegada que parlem, no hi havia utopia. Esperem, molt bé, moltes gràcies.